Els paüls hi van ser fins a la Guerra Civil, que van tenir que tornar a marxar. El convent en aquells moments es fa servir com a hospital del Front de l'Ebre. Aquí no és un hospital de retaguardia, però aquí entraven a camionada i sortien en carros de morts cada dia. Vull dir, va ser un desastre durant 5 o 6 mesos. Tots aquests soldats es van ficar en fosses comunes, així com els dels bombardejos de l'exèrcit nacionalista, l'exèrcit que s'havia revolucionat contra la mateixa república, un exèrcit rebel contra el mateix país. Bé, tot això va passar, acabar la guerra del 39 i tornen els paüls. Els paüls, durant la guerra civil, la població, l'Ajuntament, va fer marxar els padres paüls, els va donar les robes de paisà, així com les monges, perquè marxessin, perquè estaven en perill. Una de les coses que no van poder salvar va ser la parròquia, on va ser cremada, però per gent que venien de fora, anarquistes i tots aquests. Perquè aquests havien apoyat el que sigui els rebels. Els rebels nacionals estaven apoyats per la dreta i l'Església. Bé, després de tot això, els padres paüls hi seran i fins que no tenen prou de suficient gent per tindre escola aquí a Alberta, i llavors va abandonar. El que se'n diu el convent es convertirà, hi haurà uns vigilants, uns guardians, però està deshabitat. Llavors això durarà fins al 1972, que hi ha un conveni per fer escoles públiques comarcals. Això durarà 5 anys i es torna a paralitzar, perquè els pobles d'aquí a la vora volen les escoles dels seus pobles. I això de comarcal no ho accepten. I amb Belianes i amb els pobles d'aquí dalt no volia tornar. A partir d'aquí, l'Ajuntament el reclama com que havia sigut donat gent del poble, el bisbat i aquesta cosa, i reclama que torni al poble i que faci un ús com el d'una residència. I aquí, el 1984, el declaren. Ho fan declarar Monument Artístic Nacional, cosa que els padres paüls ja s'hi avenen amb les dues coses, que hi hagi la residència i que sigui. Però la propietat de l'Ajuntament no és que la pugui mantenir. I llavors es disposa que passi a la Generalitat. I el 1990 es cedeix a la Generalitat com a patrimoni artístic cultural. La parròquia, la Església, per això, passa a la parròquia de Bellpuig. Per tant, és del bisbat de Solsona, està separada. Per tant, hi ha 3 béns. L'Església, que és del bisbat, la part artística, que és monumental, és de la Generalitat, i la residència, que està agregada, i aquesta sí que estarà acabada el 1994, i a partir de llavors és allà on realment tenim els avis, que sou tots vosaltres i que anem continuant. Per tant, aquest edifici té més de 500 anys de vida contínua i els que pot anar passant.